Ens parlaran tant del patronat com de les prisiones de les mujeres caïdes. Una vegada dit això, jo crec que més o menys de les prisiones caïdes també n'hem sentit parlar, del patronat també n'hem sentit parlar, elles ens en parlaran molt i molt bé, però sí que estaria bé que ens en recordéssim totes que el patronato va ser una institució fruit del franquisme, d'aquella època, que és una cosa molt graciós, que la gent diu en aquella època, no, en aquella època, mira, no, en aquella dictadura. Deixem de dir, no, és que ja es passava perquè era una època. No, era una dictadura, era la mateixa època a França i no passava. Per tant, en aquell moment teníem aquestes presons, reformatoris, correccionals, un segrest de noies entre 15 i 25 anys, encara no tenim ni nom per dir-li en això, però eren centres de terror i de crueltat. I és com un forat negre que tenim a la història d'Espanya de tots aquells anys mentre estava vigent, però sembla que ara també segueix sent un forat negre i que cada vegada que es fa alguna cosa, que es publica alguna cosa sobre el patronato, és com una novetat. Està clar que el patronato el que tenia era una voluntat política i social de corregir i reprimir a les dones. A més, havia de ser un exemple per la societat, la seva moral i la seva sexualitat nacional-catolicisme. Es va organitzar a totes les províncies d'Espanya. Sabeu quantes províncies té Espanya? Home, els que vau fer antigua ensenyança, 59. 59, d'acord? Per poder-les portar a terme, aquests centres, qui portava aquests centres? Doncs els portaven institucions religioses, de monges, algunes ja estaven creades i altres les van crear per aquest fi. Monges, organitzacions que segurament moltes us sonaran. Les tinc escrites perquè és impossible d'en recordar-se'n. Cruzadas evangélicas, trinitarias, oblatas, adoratrices, els noms de la marinera, terciarias, capuchinas, hijas de la caridad, hermanas del buen pastor, religiosas esclavas de la pasión de Cristo. No pensem una altra cosa. Una vegada totes aquestes ordres religioses fan tot el que van fer, què ens hem trobat? Doncs que algunes d'aquestes dones, van ser milers i milers de dones que van estar des de l'any 41 fins al 85, gobierno de Felipe González en plena democràcia, estaven vigents. Van ser milers de dones que van anar passant per aquests centres i què ens ha passat? Que moltes d'elles no eren conscients que estaven en un centre del patronato. Són aquelles dones que avui en dia expliquen, jo estava en un internado de monjas. No era un internado de monjas, era un centro del patronato llevado por las monjas amb una clara voluntat social i política. A part d'aquesta clara voluntat social i política, també podia passar que tinguessis més mala sort i anessis a parar un manicomi. I anar allà, investiguessin amb tu, et posessin electroxocs i fessin tot el que volguessin amb tu perquè ja no sabien què fer, sobretot amb les dones lesbianes. Tot això va passar en aquest país amb milers de dones i encara segueixen havent-hi silencis i buits. El dels buits ho parlem després. També per la gent que esteu aquí, moltes persones feu recerca i sabeu la complexitat que heu tingut per fer la recerca. Sembla que sigui impossible obrir segons quins arxius. Hem d'intentar animar la gent jove que està fent recerca, que està fent tesis, que investiguin aquests temes, perquè és que aquests temes, si no, s'acabaran amb nosaltres i no pot ser que s'acabin amb nosaltres. Veieu si encara estem poc reconegudes amb aquest tema, que fins i tot la llei de memòria democràtica s'ha oblidat d'elles. Es va aprovar una llei a l'estat espanyol i no se'n parla d'elles com a víctimes ni represaliades del franquisme. Amb la tal no tenen aquest reconeixement. S'han presentat diverses esmenes per la llei catalana que suposem que algun dia s'aprovarà, estem esperant que s'aprovi abans que acabi l'any, i que reconegui aquestes milers de dones com a víctimes del franquisme i tinguin el mateix estatus que altres víctimes del franquisme. Així que amb tot això, tot aquest mare magnum que tenim aquí, comencem la tarda amb diferents coses. Tindrem un documental estupendo, després tindrem el testimoni de dues dones que van viure aquesta situació i després la ponència de dues persones, dues dones expertes en patronato i en prisiones de mujeres caïdes. Si us sembla bé, primer farem totes la part de les ponències i després, com que tenim una estoneta, podem fer col·loqui. Col·loqui no és només dir el que sabem, sinó també podem dir el que sentim. No passa res. Doncs aquí les nostres cineastes estupendes, elles han fet un documental que es diu Els buits,
Els 8 en B alta, en castellà serien los vacíos, no los 8, los vacíos. Tenim la Marina Freixa, la Isa Luengo i ens falta la Sofia Estava, que està a punt d'arribar i quan arribi ja s'incorporarà. Elles són unes dones que es dediquen al món del cinema, meravelloses, i que s'interessen en aquella realitat de dones o persones dissidents on la societat o les institucions no sabem molt bé qui ni què les amaga i les silencia. Els 8 descobreix una part de la vida de la Mariona Roca Tort, que és precisament la mare de la Marina. Elles van guanyar el Premi de Joves Creadores de la Bone en l'any 2022 i a partir d'aquí va començar a estrenar-se aquest documental en diferents festivals i amb nombrosos reconeixements. Per exemple, les van donar la Biznaga de Plata de Mejor Cortometraje al documental de la sección oficial del Festival de Málaga, poca broma, el Premi del Público en el DA del Festival de Cinema de Barcelona, el millor curtmetratge documental del Premi Dogma de Càdiz, i ha estat preseleccionat tant pels Goya com pels Premis Gaudí. És a dir, que avui tenim el privilegi i, a més, que sigui aquesta història, és molt important, i que sigui feta per dones joves. Però potser abans de visualitzar-lo, dura 25 minuts? 20. Abans de visualitzar-lo, jo crec que ens podríem fer 5 cèntims del perquè de tot plegat. Vinga. Ara sí, se'n sentirà. Jo crec que també parlo per la Isa i per la Sofia, que no hi és, que molt agraïdes d'estar aquí. Se'n sent? Ui, si no llavors ens el girem més. Això, un agraïment a l'organització i també per presentar-lo en un espai com la Model. De fet, quan impulsàvem la pel·lícula, la qüestió de l'ús simbòlic i dels espais va prendre molta força, en la pel·lícula ho veurem, i per tant poder-la portar en un espai tan connotat com aquest té algo quasi d'una reparació, una justícia. I en general tots els passes que fem generen alguna d'això, que sentim que estem estirant una paraula que fins ara era silenci. I bé, no sé si en general ens agrada més parlar després o vull dir, ensenyar la pel·lícula, parlar per si sola, però no sé si vols explicar una mica de quina inquietud sortia o tal i per introduir-la. Hola, ¿qué tal? ¿Se escolta? La història és la història de Mariona, que és la mare de la Marina. La Sofia i jo portaven un temps investigant la institució del patronato, més per la banda de la repressió a les lesbianes, a les identitats dissidents, a nivell de sexualitat i de gènere. I com que vam trobar aquest interès comú i quan va sortir la convocatòria que comentaves del Premi Joves Creadores, que és una convocatòria de la Bone que treu tots els anys per produir curtmetratges, i ens vam presentar amb aquesta proposta i gràcies a ella vam poder tirar endavant el projecte. I un dels interessos que teníem era també posar en valor el testimoni oral de les persones represaliades, ja que, com comentaves, l'accés als arxius és complicat, i moltes vegades o han desaparegut o són molt difícils, molt complicat d'accedir-hi. Llavors, com que posar en valor també aquest testimoni oral i directe de les persones que ho van viure ens semblava important i jo crec que potser després, si teniu dubtes, ho podem seguir parlant. Us sembla? El comencem a veure. La primera imatge que jo tinc d'allà, per donar entrada horripilant d'aquell edifici, era que em van portar una mena de pati que hi havia 4 o 5 noies, que hauria de ser després de dinar, una miqueta, allò a l'aire lliure, un pati tancat, amb parets altes, molt petit, i veig una noia preciosa que era més gran, una mica més gran que jo, gronxant-se amb una força immensa i cantant
molt fort la cançó aquesta del Bésame mucho. Bésame, bésame mucho. Cada vegada que escolto el Bésame mucho me'n recordo d'això, o sigui, m'ha quedat marcat per sempre. Bé, doncs ara ja ens acompanyen les testimonis, la Mariona Roca, que ja l'hem vist, i la Maria Forns, testimonis directes d'aquest terror i d'aquesta crueltat. Elles formen part d'un grup de suport, que és el suport a les represaliades del Patronato de Protección a la Mujer, que volen que sigui una eina d'acció i d'incidència social i política des d'on impulsen la campanya contra l'oblit. Veureu que en les cadires tothom tenia una gotaveta que explica 4 cosetes sobre el patronato i també teniu les adreces de les xarxes socials on elles pengen coses i així les podeu seguir. I aquesta gotaveta també estaria bé que vosaltres les pengéssiu a les vostres xarxes i també ho expliquéssiu i així entre tots i totes ho anem explicant. Doncs, si us sembla, comencem amb la Mariona i seguim. Vinga. Bé, doncs que hi ha una part del meu testimoni, ja l'heu pogut veure en aquest curs, que realment em vaig decidir, ara us explico una mica, perquè, és clar, una de les coses... Mira, primer de tot, donar-vos les gràcies, i és que a més em fa, com estant aquí, en la model paradigma de tota la repressió social i política durant tants anys, és una cosa que m'impressiona bastant. I volia també parlar que realment s'ha anat parlant de la repressió franquista, sobretot amb les dones, que també havia estat molt silenciada, però sí que s'ha començat a parlar de presons de dones, i una mica l'exemple és aquestes jornades que s'estem fent, però en canvi del que era el Patronato de Protecció de la Mujer, que no deixava de ser un sistema carcellari, és una cosa que ha estat realment molt silenciada. I llavors va ser... Per això volia parlar molt d'aquest silenci, del silenci que jo mateixa he mantingut, perquè n'he parlat molt poc i quan ho he fet a trossos o he fet amb amistats i sempre tenia les ganes ja de dir, vale, ja n'hi ha prou, vaig passar cap a una altra cosa. Perquè creia que era difícil creure en aquesta repressió que es va exercir sobre nosaltres, sobre noies que anàvem de 16 a 25 anys i que ens consideraven descarriades. I llavors ens pensava, estic exhibint un dolor i un patiment, o sigui, val més que passi una altra cosa. Però és evident que n'hem de parlar i que s'ha de donar a conèixer tota aquesta vulneració de drets que vam tenir. El nacionalcatolicisme i el franquisme, naturalment, volia unes dones sumises, relegades al seu paper reproductor i a la llar, sotmeses al patriarcat i on no hi cabien dones que no encaixàvem en el model femení d'aquells anys grisos i que poguessin fer i pensar per si mateixes. Es tractava d'anestesiar la capacitat de tenir sentit crític. I amb un caire totalment de gènere, tota la que sortia de la moral prevista per a nosaltres les dones podia anar a parar a aquests centres a través d'una denúncia d'un familiar, d'un veí, de la policia i les que es consideraven, això com deia, que ho s'ha vist aquí, descarriades, rebels, caigudes. Segons aquesta construcció patriarcal i heteronormativa de la dictadura franquisme, també en això hi cabien les dissidents de gènere, que en moltes casos, en aquest cas, eren trasladades al manicomi de Cienpozuelos, on hi havia una part que ja n'hi deien de les patronates, o també les adolescents que es quedaven embarassades, que moltes d'elles moltes vegades per un familiar mateix, però en aquest cas eren elles les que quedaven tancades, a l'altre no li passava res, i en aquest cas anaven al centre de Peñagrande, que això sí que és una part que es coneix una mica més de tot el tema del patronato, que són el de los niños robados, o sigui, aquestes noies tenien un maltractament psicològic i físic tot i estar embarassades, parien allà i moltes vegades els nens els eren robats o els estaven fent una pressió molt gran perquè els donguessin en adopció. Moltes vegades també eren denunciades per un equip de dones que es deien les celadores i a partir de 1970 les visitadores sociales.
que eren dones que anaven recorrent aquests espais que es podien pensar que podia haver-hi una mica de perill, piscines, cinemes, balls, festes majors, coses d'aquestes. Quan aquestes dones eren assenyalades per les celadores o per algú, passaven als centres d'observació i classificació. Aquí en sortia una en el documental. Allà eren inspeccionades i se'ls feia un anàlisi mèdic. Una de les coses més importants era saber si eren completes o incompletes, que significava ser verge o no ser verge. I en allà es decidia quin grau de rehabilitació o de reeducació necessitaven i així derivar-les cap al centre més adient. I així que, després de fer-vos una mica aquest entrant, quan em vaig decidir parlar? Doncs ja vaig fer un intent amb el llibre de 1969, però en allà passava com a sense nom, explicant una mica perquè vaig passar-hi per allà el 1969. I llavors, en el mateix temps, la Marina em començava a fer moltes preguntes, gravàvem coses així entre nosaltres, però llavors em va plantejar la possibilitat de poder fer aquest documental. I llavors vaig creure que ja era hora de donar visibilitat i poder denunciar tota aquesta repressió. I ho vaig fer per restituir aquesta memòria silenciada i així poder omplir aquests buits que teníem també a nivell familiar. Amb la Marina em deia que no sabia moltes coses, però que la Mar, quan va saber que fèiem això, també em va dir «Ui, per fi sabré una mica la teva història». I a partir de lo individual poder explicar la història col·lectiva de tantes noies que van ser represaliades en els centenars de centres que havien repartit per tot l'Estat. I paral·lelament a això, un dia vaig anar a una xerrada al Born, hi havia la Maria explicant el seu testimoni, que em va posar els pèls de punta, i quan es va acabar li vaig anar a dir «Ei, jo també hi vaig estar allà», però hi havia molta gent per allà al mig. Però al final ens vam posar, ens hem trobat, i fins aquí, que estem trencant aquest silenci, d'alguna manera. La meva experiència en el documental es veu bastant, però també hi ha moltes coses. Al final dels anys 60, com que eren anys molt grisos, en plena dictadura, i realment hi havia unes ganes d'això. Però la família era una família molt catòlica, penseu que a mi no em deixaven ni portar pantalons, o sigui, em marcaven fins i tot el tipus de roba que havia de portar. El tema del sexe era tabú, és que ni se'n parlava, només hi havia l'obediència per l'obediència, això a nivell familiar. No podies fer res que sortís una mica de la norma. I hi havia la taula, érem molts germans, el pare es posava al cap de taula i era una manera d'estar allà que amb una mirada ja era suficient com perquè no et qüestionessis res. Volien això, una dona submisa. I llavors, jo als 16 anys vaig deixar l'escola de monges on havia estudiat fins llavors i vaig anar al nocturn de l'Institut Maragall perquè donava classes al matí i llavors estudiava a les tardes. Allà vaig començar a tenir consciència política i contacte amb els grups antifranquistes, però vaja, jo no pertanyia a cap partit, l'únic era el sindicat d'estudiants de batxillerat i l'únic que fèiem era alguns salts al carrer, tirar tabetes, alguna pintadeta i tal. Però sí que com surten aquí em van avisar que havien agafat una noia un 1 de maig i llavors el que tocava fer en aquests casos era no anar a dormir a casa perquè podia ser que aquesta noia cantés i llavors tu corries perill. I a partir d'aquí sí que va ser quan ja es van complicar molt les coses perquè la família no ho van entendre per res, llavors sí que naturalment em van tenir un control. Jo treballava i anava a l'institut, però em controlaven tots els moviments i em limitaven molt. Llavors va arribar l'estiu i a pesar d'això jo em vaig quedar a Barcelona perquè era una manera que tenia de guanyar-me diners a l'estiu donant classes particulars i llavors quan van tornar els pares, perquè els pares en aquells temps, no és com ara, amb tantes criatures es passaven com 2 mesos fora, anaven a estiuejar, el que es deien. Quan havien de tornar de l'estiueig, jo vaig dir, aquí jo ja no em quedo aquí, tornaran a venir, tornarem a estar amb les mateixes, i llavors va ser quan me'n vaig anar. Em vaig anar això a Menorca i a la tornada ja em van detenir per abandono de l'hogar. I llavors al baixar del barco m'estaven esperant els meus pares i la policia i em van portar amb una mena de convent a la part alta de Barcelona, que a més, com que jo he tingut, degut als tractaments i tot, molts buits, a part de buits de silenci, buits de memòria, realment, o sigui, moltes coses que no recordo. I em van portar amb un
convent d'aquests immensos de la part alta de Barcelona, on estava en una habitació, no sortia d'allà pràcticament només que per anar a dinar a la cuina, però sí que per allà vaig poder intuir que hi havia alguna nana embarassada, o sigui que hauria de ser algun centre d'aquests que també que depenien d'alguna d'aquestes congregacions. I llavors, al cap d'uns dies, em venen a buscar i em porten cap a Madrid, a les Adoratrices, que això estava al carrer Patria Damián 52. Era una de les coses que es feia normalment també en el patronato, o sigui, deslocalitzar-te, perquè no tinguessis cap possibilitat, si t'escapaves o així, o sigui, encara posar-t'ho més difícil, perquè no tinguessis cap mena d'això. I llavors ja ho explico, quan veig aquí, quina era la vida. Era un edifici enorme, aquí es veu una fotografia, i aquest sí que es va construir només per internar noies del patronat, no era un convent que ja estigués fet. Hi havia moltes monges, també, i moltes noies. Llavors ens repartien en hogares, que n'hi deien, que eren uns grups de 20 noies. I eren hogares diferents. El primer que tu entraves, el Sant Miquel, i era on figura això que us explicava, perquè a través del treball i de l'oració figurava que també t'havies d'anar millorant. En aquest dormíem totes juntes en un llit, en una habitació mateixa, un llit al costat d'un altre. Allà no hi havia lloc per cap mena d'intimitat. Llavors ens llevàvem a les 6 del matí, anàvem a missa. Després de missa fèiem l'adoració del Santíssimo Sacramento, que molts no sabeu ni què és, però era una altra cerimònia d'aquestes. Després d'això anàvem a fer torns, a fregar terres genollades, o a les cuines, o a les rentadories. Pensa que a més de nosaltres hi havia, no sé, moltes monges i també els hi fèiem tot amb elles. I més tard passàvem als tallers, que en aquests tallers que surten aquí, que a cada lloc del patronato feien coses diferents. Havien treballat per la Vic, hi havia noies que brodaven, hi havia que feien ninos. Jo el que feia era, tampoc sabia massa cosir, obria abrics, i n'hi havia altres que cosien, però que eren per fer abrics pel Corte Inglés. No rebíem ni un duro d'això. I llavors, mentre treballàvem, hi havia silenci també, o sigui, el silenci era per tot. O sigui, són molts silencis ficats un rere l'altre, semblen com unes nines russes. Llavors, era un sistema carcelari, però a més no hi havia judici, o sigui, tu entraves allà i no se't deia el perquè, bueno, podies intuir-ho, jo ho vaig intuir perquè m'havia marxat de casa, però moltes vegades no sabies realment la causa ni sabies la condemna, o sigui que no sabies el temps que estaves allà. Tu entraves allà però no sabies quan sorties. Llavors també hi ha el silenci aquest immens, el mateix silenci brutal d'aquest silenci entre nosaltres, que no hi havia manera de poder realment acostar-nos una mica. Home, sí que parlàvem naturalment i al vespre teníem una estona d'estar juntes, però el que no pretenien era que no hi hagués cap mena de poder, una mica d'empatia, una mica realment de... Per això no en sabíem res unes de les altres, no sabíem ni per què elles estaven allà ni en sabíem res més. O sigui que aquest era bàsicament el sistema. A través de la religió i del treball intentaven reeducar-te i fer un treball sobre el teu cos i la teva ment, perquè acabessis sent la dona que volien que fossis. Llavors, naturalment, o sigui, una dona sotmesa, dedicada a la reproducció i que pogués ser mare de persones fidels al règim. I aquesta anul·lació com a persona ho feien a través del càstig físic i psicològic. T'havies d'arrepentir dels teus delictes, que es confonien amb pecats, i la manera de fer-ho era a través de la confessió. I fins que no confessaves, que significava que reconeixies el que havies fet, que havies trencat normes, etc., no podies passar a un altre hogar, que significava que potser hi havia una mica d'obertura, no era tan greu. Llavors, vaig estar a Barcelona, em vaig tornar a escapar i realment la tornada a Madrid va ser realment horrible, perquè per mi va ser... I llavors recordo que sí que hi havia una companya que vam intentar parlar una mica més, o sigui, perquè us explico un exemple, doncs aquesta noia que parlava una mica més la van treure d'allà i la van portar a un altre centre. Aquesta era la manera de fer-nos realment com funcionaven les coses o quan passava qualsevol cosa. El fàcil era que de cop i volta, d'un dia per l'altre, et poguessin portar a un altre lloc. Llavors, al veure'm ja tan... Primer que ja... Llavors vaig dir, va ser com no vaig començar
a menjar. El fet de no menjar, doncs, naturalment, era un perill per mi, que també era era fàcil l'autolesió en aquests llocs. Altres noies ho havien fet i algunes també s'havien suïcidat, hi ha hagut casos. No? Però llavors, doncs, d'alguna manera, que no podia fer res més, que no em deixaven parlar, el silenci, la separació de tot, i vaig deixar de menjar. Després, clar, al cap d'uns mesos vaig tornar a Barcelona pel fet que estava molt prima, que havia de sortir d'allà. I llavors a casa vaig continuar estant molt controlada, vaig intentar fer una vida normal, però llavors, com que no continuava deixant de menjar perquè no solucionàvem el tema era la repressió que hi havia d'una manera o una altra, em van tornar a portar a Madrid una altra vegada, aquesta vegada al sanatori psiquiàtric. I allà sí que, com dic aquí, quan parlo, em van donar una mica electroxocs i després aquest xoc insulínic que després he estat intentant llegir i saber una mica de què anava i realment és una mica, sí, el que et fa és anar empatatint el cervell. I era un tractament que en aquells anys ja no, que s'havia donat per esquizofrènia, però que en aquells anys ja no estava en ús, però a mi em va tocar i ja està. Quan parlo del Vallejo, jo tenia un doctor, però al final van fer venir el Vallejo Nájera, que no és el famós Vallejo Nájera, era el fill del Vallejo Nájera, perquè el Vallejo Nájera, per qui no ho sàpiga, era una figura clau del franquisme que intentava eliminar el gen rojo, que es deia ell, que degradava la raça espanyola. I així molts nens i nenes van ser separats dels seus pares republicans. Doncs aquest parent, del nefast psiquiatre, em va lligar al llit i tot. I realment, com veieu, jo vaig explicant i em vaig tornant bona noia, o sigui, van logrant d'una manera el que es pretenien, no? O sigui, anar-te fent més dòcil, perquè realment havia perdut completament, estava molt dèbil, molt anul·lada, i sembla que havien lograt més o menys el que s'havien proposat. I al final sí que em vaig deixar sortir del psiquiàtric, però no vaig tornar a Barcelona, naturalment. O sigui, llavors jo estava molt dèbil, molt anul·lada, no tenia memòria, em van fer continuar fent psicoteràpies i continuant anant al metge i em van ficar en un col·legi major de Madrid perquè acabés de treure'm una prova de preuniversitari que em quedava. Però penseu que em feien, inclús em buscaven les amistats, o sigui, de cop i volta em deien doncs mira, vindrà a veure no sé qui, aquest noi, ja, per jo, per fer alguna cosa, sortia, perquè si no tampoc no feia res. Però al final va arribar un estiu i una germana em va dir que per fer un cangur a Barcelona, el vaig anar a fer, van ser 2 mesos, que a més vaig estar a dintre la casa, amb la qual vaig lograr guanyar-me alguna de diners, i quan vaig tornar després de l'estiu els vaig dir als meus pares que molt bé, ho havien intentat, però que jo me n'anava. I a partir d'aquí em vaig intentar començar i espavilar-me. O sigui, van ser 3 anys per mi morts, uns 3 anys bàsics que són importants per tothom, de créixer, aprendre, de formar-se, no sé, i clar que també em van deixar moltes inseguretats. Però el que tenia clar és que almenys al final que me'n sortiria i crec que ho he lograt, és important. Crec que hem sofert un doble oblit com a persones castigades pel franquisme i com a dones. I llavors, clar, el que estem demanant entre el grup, i a part de donar a conèixer això, i que ens agradaria també que apareixessin més testimonis, perquè hi ha hagut moltes dones que tenen por d'explicar-lo i que els fa vergonya explicar-ho, perquè sempre han pensat que algo habrás hecho si has pasado por allí, no? Una mica aquesta cosa. Sí que hi ha un grup a Madrid, sobretot, que ho porta la Consuelo García del Cid, que és una dona que és la que ha treballat molt sobre aquest tema, que havia passat per allà, i després aquí a Barcelona estem nosaltres, i bàsicament el que demanem, que després en parlarem, és la veritat, la justícia, la reparació, perquè pensa que totes aquestes ordres religioses no han demanat mai, ni han assumit mai que van ser aquest braç executor del franquisme, i a sobre encara actualment estan treballant amb nanos i amb dones, reben subvencions, estan dintre del Consell de Dones d'aquí a Catalunya, o sigui, les adoratrices, per exemple, i mai hem dit res. I ara, que hagin almenys també passar per accedir als arxius, que és el tema que hi ha avui, perquè realment tenim molt poca informació dels arxius. Sí que ara, per sort, hi ha
hi ha diferents gent, s'ha fet tesis, comença a sortir una mica a la llum, però realment ha estat una cosa molt silenciada. I ho deixo aquí, que ella us explicarà més coses. Estava veient les dones que esteu aquí, la gran majoria, haguéssiu pogut estar al patronato. Només calia que una veïna denunciés la vostra minifaldilla o que alguna senyora de les celadores que anaven pels instituts també us haguessin denunciat. És a dir, que quan totes nosaltres sentíem allò de tots els pecats tenen penitència, aquesta va ser la seva penitència. Déu-n'hi-do. Vinga, Maria. Hola? No? No? A veure, ara sí? Ara sí. Aquestes andròmines i jo no som bons amics. No cal que expliqui què era el patronato, perquè ja ha quedat bastant clar, em sembla. És possible que algunes coses de les que ha dit la Mariona les repeteixi, però bé, si les repeteixo és que eren veritat. No? Jo vaig passar per un centre del patronato, però jo no ho sabia que era un centre del patronato. No em vaig sentir parlar d'aquesta institució fins ben bé el 2012. Jo el que sabia era que havia estat internada en un reformatori l'any 72, gràcies, els anys 72-73, però sempre havia pensat que allò havia estat cosa de la família, assessorada pel rector de la parròquia, que aquesta és una altra cosa que solia passar, que els capellans de les parròquies denunciaven determinades noies. Ha estat aquests darrers anys que m'he adonat que aquell centre on jo vaig estar formava part d'una estructura que responia a un programa polític i que aquest programa polític el que volia era fer de les dones col·laboradores i reproductores del règim. Ja hem dit abans, ho ha dit la Mercè, em sembla, i també la Mariona, que les noies que van passar per allà, la repressió que van patir, ha quedat relegada a l'oblit i no hem estat incloses com a represaliades pel franquisme en la llei de memòria històrica de l'Estat i tampoc no hi érem en el projecte de llei de memòria del Parlament de Catalunya. Estem intentant ser-hi. Per què no ens hi han inclòs? No sé, potser perquè érem la baula més feble, érem dones i érem menors, o potser per efecte d'aquell component moral en les raons del nostre empresonament. Una marca lletja que ens feia avergonyir, que ens feia callar com si fóssim culpables. Era allò que deia la Mariona també, alguna cosa devies haver fet perquè et tanquessin. I no havíem fet res. Jo hi vaig estar 11 mesos. Només 11 mesos, si ho comparo amb el temps que hi va estar la Mariona i amb el temps que hi van estar un munt de noies que hi van estar anys traslladades d'un centre a un altre, bé per evitar una amistat incipient o bé per aplicar-los un tracte més sever. Però sempre amb la voluntat d'aïllar-nos, de potenciar la indefensió i de fer-nos més manipulables, en definitiva de sotmetre'ns. I quan no se'n sortien, arribava al psiquiàtric. Jo vaig néixer l'any 56, soc filla de pagès i soc la gran de 4 germanes. Vaig estar interna en una escola de monges, normal, fins que vaig tenir 15 anys. Llavors vaig aconseguir sortir-ne i anar a l'institut. En aquell moment jo ja no era la mena de noia que haurien desitjat. Deia que no em casaria mai i preferia col·laborar en les feines del camp que en les tasques domèstiques. És a dir, era poc femenina. I encara pitjor, llegia molt. M'interessava tot, ho volia conèixer tot. Em gastava en llibres els pocs diners que tenia. I escrivia també, escrivia molt.
En algun moment, 3 o 4 anys abans, havia despertat l'interès del capellà del poble, que va anar guanyant la meva confiança. I es va convertir en un amic, en un guia, en un pare, no sé. L'home m'aconsellava, m'escoltava, em deixava llibres, me'n regalava, em convidava al teatre i al cinema. I la família li semblava bé, perquè amb ell estava segura. Amb 15 o 16 anys vaig descobrir un seguit d'autors poc recomanables que em van fascinar. I em vaig anar allunyant encara més del model de noia com cal, el model que esperaven. I em vaig allunyar d'aquell capellà que com més me n'allunyava, més insistia a retenir-me. Em sentia assetjada, va arribar un punt que em sentia assetjada i vaig voler posar fi a aquella relació estranya. Però l'home va reaccionar culpant-me de fer-lo sofrir, de ferir els seus sentiments. Perquè ell, deia, m'estimava, com un pare o un germà. No me'l penseu. I mentrestant, aprofitant que els pares estaven amoïnats i desconcertats, aprofitant el poder que li conferia ser l'autoritat de l'Església al poble, els assessorava i els encaminava perquè executessin el càstig que ell havia decidit que jo mereixia. Una mena de revenja per no voler seguir sota el seu control. Una versió d'allò de la maté porque era mia, una cosa així. Jo no era conscient d'aquesta conxorxa. Continuava anant a l'institut i em saltava classes, com tothom, però obtenia bones qualificacions. Llavors, al maig del 72, em van prohibir sortir de casa i no vaig poder acabar el curs. Vaig aconseguir escapar-me algun cop, però em van anar tallant les vies de sortida i les vies de comunicació, perquè les cartes que jo escrivia me les interceptaven. Em volien aïllada i incomunicada. Quan feia 2 mesos que estava en aquesta situació, tancada a casa, un matí jo era a la meva habitació, el capellà va entrar, no hi havia estat convidat, però tenia entrada franca a casa, em va agredir i em va robar tots els meus papers personals, els poemes, els diaris, les cartes que havia rebut de les meves amistats, tot. I uns dies més tard, un parell de dies, em sembla, els pares em van ordenar que preparés una maleta mínima amb un necesser i un parell de mudes, perquè l'endemà em durien a una residència de monges on hauria d'estar algun temps. No podia ficar-hi res més a la maleta. No podia posar-hi cap llibre, no hi podia posar res per escriure, no hi podia posar cap objecte personal, res. En aquell moment ja no vaig ni protestar ni preguntar fins quan, on em durien o per què. Estava absolutament desconcertada i espantada. I l'endemà em van dur al reformatori de les monges adoratrices al carrer Casanova, cantonada Consell de Cent, tal com el capellà els havia aconsellat. Estava paralitzada pel terror i no em vaig revoltar, vaig deixar fer. El que sí que vaig fer va ser prometre'm que resistiria, que no em sotmetrien. De l'estiu del 72 a l'estiu del 73 vaig estar en aquell centre totalment aïllada de l'exterior, vigilada permanentment, com totes les noies que hi érem, dormint en un dormitori col·lectiu d'una 20ena de llits, sense cap mena d'intimitat, amb les portes sempre tancades amb clau, sotmesa a horaris estrictes i a la rutina diària, allò que deia la Mariona abans, despertar missa abans d'esmorzar, feines de neteja obsessives, sempre en silenci, tallers també en silenci, i jo vaig ser de les dels ninos. Resava amb l'Àngelus al migdia, el rosari a la tarda, i tot això era obligatori, perquè hi havia l'amenaça de càstigs que podien incloure des del trasllat a un centre més sever
fins a la reclusió en cel·les d'aïllament o fins al rapat de cabells. Era absolutament un règim carcerari. Una presó per menors sotmeses a un tractament estandarditzat d'oració, treball i penitència, perquè ens penedíssim de la nostra mala vida. Quina? I aprenguéssim a ser bones dones, bones esposes i bones mares. Allà estava prohibit parlar de per què ens havien tancat, estaven prohibits els llibres, estaven prohibits els objectes personals, prohibida l'amistat, l'empatia, la solidaritat. També ho ha dit la Mariona, els trasllats eren freqüents i, a més, eren sobtats sempre. No teníem ocasió d'intercanviar amb cap noia una adreça o un telèfon per poder-nos retrobar després a fora. No sabíem quan ens sortiríem, ni quan ens traslladarien, ni per què, ni on. No sabíem on havien anat a parar les companyes que havíem conegut. I per tot això no hem tingut mai l'oportunitat de retrobar-nos, de parlar del que havíem viscut, de confortar-nos, de reivindicar-nos també. Escapar-se d'allà era difícil, però calia intentar-ho. No ho vam aconseguir. I el càstig van ser uns dies en cel·les d'aïllament en un semisoterrani. Allò era un càstig, però per mi va ser com un temps alliberat de tota aquella rutina. Va ser com un descans. No sé si abans o després de l'intent de fuga, el psiquiatre de la casa em va diagnosticar esquizofrènia. Era una cosa molt habitual, també. I em va prescriure una sobredosi de psicofàrmacs que m'invalidaven. Vaig decidir que no me'ls prendria i que simularia els efectes que n'esperaven, de resignació i submissió. No sé si els vaig enganyar, però que em donessin aquells medicaments em va fer pensar que m'amenaçava un perill més, que era l'internament en un psiquiàtric. Per mi allò era el terror absolut, però no va passar. No va passar, però me'n va quedar la por. A primers del 73 em van traslladar a un centre menys sinistre de les mateixes monges, menys sinistre perquè l'edifici era més modern, no per res més. I mesos després me'n van treure, sempre sense explicacions. Em van instal·lar en una residència externa, regentada per monges, a Barcelona, lluny del meu entorn, i em van matricular en un institut en horari nocturn perquè treballés i acabés el curs que no m'havien deixat acabar l'any anterior. I a poc vaig tornar a una relativa normalitat. De les conseqüències de tot allò jo no n'he estat mai gaire conscient. Fins que vaig fer 21 anys, que llavors era la majoria d'edat, vaig viure sota la por d'una nova reclusió. I la por del psiquiàtric em va quedar. I és una por que m'ha anat retornant al llarg dels anys de tant en tant. I em va quedar també una por menys concreta, una por vaga que es tradueix en falta d'autoestima, en inseguretat, en incapacitat per defensar-me, una sensació com de perill permanent, d'estar sempre en perill. Amb el temps, sense proposar-m'ho, vaig anar deixant de parlar de tot allò i també fins i tot vaig deixar de pensar-hi. I allò va quedar oblidat fins que un dia ho vaig reviure tot. Això va passar quan el capellà va morir i poc després em va arribar a les mans una carpeta que havien trobat buidant la rectoria. En aquella carpeta hi havia, entre altres coses, els papers que m'havia robat l'any 72, les cartes que jo havia intentat enviar però que havien estat interceptades, una llista dels meus amics i coneguts de llavors, amb comentaris i informacions personals, i un munt de papers més que evidenciaven dues coses. Una, que havia estat sotmesa a un control obsessiu, malaltís, i dues, que qui havia decidit el meu empresonament havia estat ell, no pas els pares, que l'única cosa que havien fet era executar el que ell els havia dictat. Llavors vaig decidir que n'havia de parlar.
Vaig buscar informació i vaig anar aprenent què era aquella estructura repressiva, quin objectiu tenia, com funcionava. Vaig aprendre també que el pas per aquells centres ha tingut conseqüències en les vides de moltes de nosaltres. Conseqüències en forma de conflictes familiars, de parelles fallides, de violència masclista o en forma de seqüeles psíquiques i psicosomàtiques. I també em vaig fer conscient d'alguns trets comuns en tots aquells centres, uns trets comuns i que els defineixen, i que els vull destacar, els vull repetir, encara que segurament ja els hem dit, perquè em semblen importants, rellevants. Un és la indefensió absoluta i la incertesa en què vivíem. Era un empresonament sense judici, per tant, sense sentència, sense temps determinat de condemna. El segon aspecte eren les motivacions morals de l'empresonament i el fet que el que les monges entenien com a formació, és a dir, era només la moralització, la culpabilització i l'adoctrinament religiós. No ens ensenyaven res, hi havia noies semianalfabetes que sortien igual, perquè no era aquest l'objectiu. El tercer aspecte era l'aïllament deliberat. Ens aïllaven de l'entorn perquè buscaven el desarrelament. Ens aïllaven de l'entorn i ens aïllaven també entre nosaltres, perquè ens inculcaven la idea que les companyes eren un perill. Les nostres pròpies companyes eren un perill per cada una de nosaltres i que per això no hi havíem de parlar i que havíem d'oblidar el que havíem viscut abans d'entrar allà. El quart aspecte era el sistema organitzat en centres progressivament més severs, l'últim dels quals era el psiquiàtric, és a dir, el psiquiàtric quedava integrat en el mateix sistema repressiu. I el cinquè aspecte era la falta de formació acadèmica, ja ho he dit, i el tractament de reeducació que era igual per totes, tant si érem allà per qüestions morals o polítiques com si hi érem perquè érem pobres, perquè hi havia de tot. Acabo. Us hem explicat els nostres casos són només 2 entre milers. Penseu quantes dones hi poden haver passat amb més de 40 anys i amb tota la geografia peninsular, i us en fareu una idea. Nosaltres vam decidir parlar-ne públicament per denunciar la institució i parlar-ne per nosaltres, però també per totes les que no volen parlar-ne i per les que, provinents d'entorns socials especialment difícils, pot ser que se sentin fins i tot agraïdes per haver tingut un sostre i un plat a taula. És allò de la beneficència a canvi d'adoctrinament que practicava el nacionalcatolicisme. Totes vam ser maltractades igual, totes vam ser privades de drets i volem que s'acabi la impunitat dels responsables d'aquella repressió, que va ser de gènere, que va ser decretada per l'Estat i executada per l'Església i les seves congregacions religioses. I en això estem treballant amb la campanya contra l'oblit, donant a conèixer la institució, denunciant les congregacions que hi van col·laborar, intentant que les lleis de memòria ens reconeguin com a víctimes. Fem el debat després. Fem el debat després. Sí, perquè... Continuem amb l'Elisabet i us presento l'Elisabet. L'Elisabet es diu Elisabet Velo Fabregat i és professora lectora d'Història del Dret i les institucions a la Universitat Autònoma de Barcelona. Llicenciada en Dret per la Universitat Autònoma i màster en Estudis de Dones, Gènere i Ciutadania. Doctorada en el 2014 amb una tesi titulada Gènere i treball al Poble Sec. Ha dedicat gran part de la seva trajectòria investigadora a incloure la perspectiva de gènere en tot allò que ha sigut objecte del seu estudi. Relacions laborals en el franquisme, la transició, treball a domicili, el Patronat de Protecció de les Dones, a la província de Barcelona,
la repressió a les dones en el Tribunal Regional de Barcelona de Responsabilidades Polítiques, presència política de les dones en la transició, corrupció, guerra civil, Segona República, aneu veient. Avui ens parlarà de la documentació del Patronat de Protecció de la Dona, que era el que comentàvem, de tot el que ens està costant, a la província de Barcelona, posant especial èmfasis en la seva primera etapa fins al 1956, quan es legisla la prostitució. La seva intervenció serà de caràcter jurídic, bàsicament, analitzant la institució des del seu caràcter normatiu i analitzant els tipus d'intervencions i expedients que s'obrien, tenint en compte la discriminació, repressió i estigmatització que es carregava contra les dones. Esperem que això serveixi de motivació perquè la gent jove pugui seguir fent aquestes investigacions. Jo dic perquè la gent jove fa això i les grans fem una altra cosa. Bé, moltes gràcies, Mercè, per la introducció, la generosa introducció, i moltes gràcies també a l'organització per convidar-me a parlar del patronat, que realment el meu acostament ha sigut molt de puntetes, un acostament molt jurídic i gairebé molt escèptic. Després dels testimonis, gairebé una té ganes de callar, no dir res, perquè realment la dimensió de tot plegat és molt més grossa de la que pugui explicar. És una vessant jurídica, com deia la Mercè, l'estructura de la meva intervenció serà aquesta, i basada en els expedients del Patronat de Barcelona, que actualment estan custodiats a l'Arxiu Nacional de Catalunya i que no fa massa, un any o dos, s'han escanejat i estan disponibles als arxius en línia, però anonimitzats, en compliment de la llei de protecció de dades, però igualment sí que ens serveix per aproximar-nos d'aquesta manera. Bé, el patronato és fruit al final d'una successió d'institucions que d'un principi sí que es preocupen de la qüestió de la trata de blanques, de la prostitució i de tot aquest fet de segrest de dones per utilitzar-les per activitat de prostitució. La primera signe de preocupació és el 1899, a Londres, es funda la primera Junta de Trata de Blanques. I d'aquesta època també sorgeixen dos moviments, el reglamentarisme, que aposta per reglamentar la prostitució amb una sèrie de controls sanitaris per a les prostitutes que són vexatoris per a elles, i l'abolicionisme, que sorgeix sobretot a França, amb aquesta voluntat de prohibir, abolir la prostitució, un debat que encara avui dia està seguint. El 1902 es funda a l'estat espanyol el Patronato Real per a Represión de la Trata de Blanques, que la seva presidència recau en membres de la corona, etc. Hi ha una sèrie de funcions també dedicades al combat de la prostitució. Bàsicament, el que se'n diu en aquest moment trata de blanques. Es publica en un butlletí entre 1907 i 1916, que també estan obert a l'Hemeroteca Nacional d'Espanya, que també ho tinc allà per analitzar-ho. I el 1902 s'aprova una Real Ordre sobre els viatges a ultramar, que el que diu és que les dones solteres que viatgin soles han de tenir permís dels pares i les dones casades que viatgin soles també han de tenir el permís del marit, per així evitar que en el seu país de destí exerceixin la prostitució. En fi. S'atorga el 1903 aquest patronato funcions de vigilància, reintegració i tutela de les prostitutes. En aquest moment estem parlant d'un col·lectiu en concret. Després veurem com ara el franquisme... Perdoneu, es barregen les coses. El 1904 reforma el Codi Penal de 1870 i es penalitzen les ofenses al pudor, les bones costumbres, cooperació o protecció de la prostitució. També la qüestió de la moralitat pública ja entra també al Codi Penal, ni més ni menys. El 1908 es regula el servei d'higiene de la prostitució, també humiliant per a aquestes dones. El 1921 es canvia la denominació a trata de blanques a trata de mujeres i niños, o sigui, ens centrem dones i menors,
i el 1931 el Patronato Real passa a ser Patronato de Protecció de la Mujer, durant la Segona República, que té unes funcions més aviat protectores per a les prostitutes i dones que volen sortir de l'exercici de la prostitució. Perdona, que ara m'he passat. El 1936, durant la Guerra Civil, també l'exercici de la prostitució és objecte de debat. De fet, no està gaire ben vist que les dones exerceixin la prostitució i, de fet, les Mujeres Libres estableix liberatoris per a aquestes dones, se'ls dona una formació i una feina. Estem parlant de dones en situació de misèria, dones que han quedat viudes, dones que el seu marit està al front, etc. És a dir, situacions realment molt complicades. Per això que nosaltres, quan parlem de lleis, al final també ens hem de fer càrrec d'aquesta pota social que a vegades no expliquem però que està allà. De fet, nota al peu de pàgina, al principis del segle XX també quan s'aboga per la regulació del treball a domicili, que és una ocupació essencialment femenina, un dels arguments és que s'ha de pujar els sous de les dones o els salaris, diguem, els jornals de les dones que treballen a domicili perquè aquestes no es vegin temptades d'exercir la prostitució, tant aquí com a França, arreu d'Europa. És una cosa que es diu. El 1941, que va de la Guerra Civil, el franquisme, etc., això ja bonament ho sabem, i es refunda el Patronato de Protecció de la Mujer, amb una caire absolutament diferent al de la Segona República. Si la Segona República tenim, evidentment, laic i amb uns objectius, durant el franquisme es tornen a barrejar les qüestions. La llei de l'any 52, que l'han passat en el documental, breu, una de les funcions és la tutela, recollida, tractament internament de les dones entre 16 i 25 anys, que, com han explicat els testimonis, tenien unes conductes que no eren ben vistes socialment, no s'acordaven a la feminitat, és a dir, dones que les autoritats judicials posaven a disposició del patronat o les mateixes famílies, tutors, i també d'aquelles noies que els seus tutors legals també perdien la pàtria potestat, també les portaven al patronat. El 1943 es crea la Junta Provincial de Barcelona i el 1956 s'aprova la llei de prohibició de la prostitució. Llegeixo en l'exposició de motius: por la incontestable ilicitud de la prostitución ante la teología moral y ante el derecho natural, el reflejo de ello en el ordenamiento positivo de una nación cristiana, la protección de la moral social y del respeto debido a la dignidad de la mujer y el propósito del gobierno de abordar la totalidad del problema de consecuencias morales y sociales tan peligrosas en su doble aspecto de explotación y de ejercicio del ilícito tráfico. Bé, en fi. Però sí que és important tenir en compte, que és el que han explicat els testimonis, és que el patronat al final, amb una cosa i l'altra, van barrejar qüestions, no? És a dir, què és el que feia el patronato a Barcelona? L'activitat policial d'informació de persones físiques, de cinemes, de teatres, muebles i espais públics diversos, de l'activitat que suportava a terme. També, com ja he explicat, la tutela, recollida, tractament internament de dones entre 16 i 25 anys. I també la reclusió, acollida, formació i treball a la llar Santa Marta de Vallvidrera i altres establiments. En aquell moment, quan ho mirava, no tenia la certesa que fos mà d'obra gratuïta, però m'ho han confirmat. Jo tenia la sospita, però m'ho han confirmat. Diguem-ne que no era l'únic lloc d'això, no? Que sortia mà d'obra gratuïta de dones, també les que feien el servei social també eren mà d'obra gratuïta en molts casos. I aleshores, el patronat de quines persones treballaven amb o per el patronat? Els informadors vinculats a associacions catòliques, la Liga Espanyola contra la Pública Inmoralidad, la Liga de Padres de Família, etc. També la policia, el personal administratiu del patronat, les monges, que ja se n'ha parlat, i el personal propi dels centres de reclusió. Això és el reglament intern de la llar Santa Marta, per exemple. Tenien, evidentment, les seves pròpies normes de funcionament. Doncs pel que fa a l'activitat del patronat, aquí us he posat 2 expedients sobre espais públics i locals d'oci. És a dir, s'informava de si als cinemes es passava una pel·lícula
de mal gust, que en deien, no? Eròtica o el que fos, no? O si es portava a terme, hi havia una obra de teatre que també era de dudosa moralitat, i també us he posat un informe que faria riure, si no és que és per plorar, en el qual informaven que a les platges els homes i els senyors i les senyores no portaven el traje de bany adequat a l'època i que no feien cas del que se'ls deia per megafonia i que escàndalo i tal. Vull dir, que realment és gros. Intervenció de menors. També s'informava de presumptes, o de casos, diguem-ne, de possibles corrupció de menors per part de... Però moltes vegades aquests expedients resulta que la resposta és més aviat tèbia. Un pare que havia abusat de la filla i les veïnes, també el parc d'atraccions a Montjuïc, que s'havia interceptat un home que havia promès diners a dues nenes de 10 anys i que van arribar a temps, diguem-ne, però com que va dir el senyor que era parent d'un policia, doncs le dijeron, bueno, no lo vuelvo a usted repetir, però ja està, no? Coses que dius, aquí realment necessitem una acció, no n'hi havia. Bastant preocupant, no? També, perdoneu, això que us explicava, no? També tots els menors d'edat que es sospitaven que exercien la prostitució, se'ls amonestava verbalment i si se'ls tornava, diguem-ne, perquè tenien els expedients, diguem-ne, les autoritats judicials estaven obligats a atorgar al patronat aquells expedients que ja tenien, si reincidien aquestes menors, es decretava el seu internament, també. Pel que fa a les dones majors d'edat, que s'interceptava al carrer exercint la prostitució, doncs se les citava, se les amonestava, se les citava als locals del patronat. Aquí veiem la cèdula personal d'una dona que van, diguem-ne, citar al patronat, i en aquest cas desconeixem si va haver-hi alguna altra actuació, però sí que a més a més, mujer casada, etcètera, que ejerce la prostitució en la calle, etcètera. També interrogatoris a familiars. Aquest cas em va cridar molt l'atenció perquè es va obrir un expedient del fet d'una noia que entrega un nadó a la maternitat i interroguen el seu company. El seu company diu que sí, que és coneixedor, que la seva companya va con otros hombres, que ell ha tingut un fill anterior amb aquesta noia, que sí que està amb ella, etcètera, que el segon fill no el reconeix, perquè sap que va con otros hombres y que no se quiere casar con ella porque, claro, ejerce la prostitución y, claro, és la seva parella, en principi, no? I són coses que és l'any 43, si no recordo malament, que van ressonant i vas dient, vas pensant, quin patiment, la pobra noia, el que hauria de viure a casa, no? I només tenim 2 fulles de declaració. I dius, mare meva. També intervenien els mueblers, coneguts, i aquí em va frapar un cas, 2 casos, un cas és bastant curiós, que enganxen un noi i una noia més o menys de 20 i pocs anys en una mateixa habitació, que diuen que són parella, i que com no se lo crec que són parella, dius, més o menys, no ho sabem, avisen els pares del noi i el tutor de la noia perquè és orfe. I un altre cas, en el mateix mueble, uns dies més tard, es troba un senyor d'uns 40 anys amb una noia de 20 anys, més o menys, en una habitació i que, com que només estaven fumant, que no havia signos de que la cama hubiera sido usada, y como el señor dice que él es viajante, que ven escapularis y estas cosas, pues... No, en serio, no, os lo prometo, os lo juro, que... Pues bueno, pues nada, pues els identifiquen i Santes Pasques, no? I després hi ha una altra intervenció a la Casita Blanca, que tots recordarem, que troben a 2 que manifiesten ser amantes i que la dona diu al noi, al senyor, això ho has d'arreglar. Bueno, total, que acaben citant amb ella, a la senyora, per reformar-la i a veure si, senyora, por favor, vayamos por el buen camino. Amb ell no diu,
però amb ell és la que citen en el patronat per regenerar-la, perquè això no pot ser. Amb ell no li fan res. I és això, vull dir que realment... Dius, mare meva. Sí, vull. I al 56 el que trobem són moltes citacions a dones que presumptament estan exercint la prostitució als carrers, que són un formulari tipus, i que a partir d'aquí ja no vaig investigar més en aquesta primera aproximació perquè era molta documentació, realment hi ha molta documentació que dona per una tesi doctoral, ahí lo dejo, i ja era entrar en una altra fase, però que realment, i també que aquesta documentació són estadístiques de gestió d'internaments i tuteles, que en un dels fulls veiem un dibuix d'una noia, que sembla fins i tot cachondeo, és allò que dius, saps? De l'any 57, amb el número que entraven, que sortien, a Llar Santa Marta i els altres, amb els mesos i tal. I, per últim, us he posat també memòries i gestió, de documentació que també està, que és ben aviat administrativa. Però bé, conclusió, una es pot, des de la distància, acostar-se als documents i realment concloure que era una institució de control social de la moralitat, des d'una perspectiva, evidentment, catòlica, apostòlica i romana. Que hi havia aquesta reclusió de dones i menors per reconduir-les cap a un model de feminitat que ja ens venia, no és un invent del franquisme, que ja ens venia, però que va tornar amb més força, que no eren centres penitenciaris, que treballaven coordinats en presons, però que actuaven com a tal, al final. I, a més, amb una inseguretat jurídica alarmant. També em va frapar molt el que us deia, aquesta tolerància, aquesta tibiesa cap a comportaments que avui estan penats i perseguits, com és la corrupció de menors. Vull dir, és com... crida molt l'atenció. I bé, com us deia, la mà d'obra gratuïta i també que realment ens podem acostar als documents, podem mirar-ho des d'una perspectiva històrico-jurídica, però realment els documents, ni molt menys, ens transmeten tot el dolor que van passar les dones en aquesta institució. I ja està. Fins aquí. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Elisabet. I està molt bé, que la gent utilitzi els papers, utilitzi els arxius i que sàpiga captar el dolor de les persones. Si no, poca cosa faríem. Bé, doncs ara us presento a la Laura que ha vingut de Madrid. No és que això tingui molt mèrit, però bueno. Bé, la Laura es diu Laura Bolaños, m'ha dit que no té res a veure amb el ministre, doncs seguim. Laura Bolaños Giner és historiadora i ara mateix està a punt d'acabar la seva tesis doctoral precisament sobre la prostitució clandestina en el Madrid de la postguerra en la Universitat Complutense de Madrid, sota la direcció del Fernando Hernández, que el tenim per aquí, que no el veig. Aquí, vinga, que també deu tindre el seu mèrit. Les seves línies d'investigació es centren en l'estudi de la delinqüència femenina i les pressions especials per a mujeres caídas, que ara ens en parlarà. A Catalunya, d'aquestes prisiones per a mujeres caídas, estaven sobre el Patronato de la Mujer i la obra de redención de las mujeres caídas i les podríem trobar a Girona i Tarragona. Ella parlarà d'aquestes presons de Girona i Tarragona i com es van crear en l'any 41, com es van tancar les dones que tenien... Ahir ja vam parlar també una miqueta d'aquest tema i aviam també què ens explica perquè també ha utilitzat els arxius i la documentació. ¿Se me escucha bien? ¿Sí? Sí, vale. Bueno, quiero empezar dando las gracias a la organización, especialmente a Eurom y a la Fundación Rosa Luxemburgo por contar conmigo y, por supuesto, a Fernando, que es el artífice de todo esto. Y yo quería empezar explicando un poco qué tienen que ver, ¿no?, estas prisiones especiales de Gerona y Tarragona en unas jornadas sobre las cárceles de mujeres en Barcelona, ¿no? Y en primer lugar ello tiene que ver con el interés que ha tenido siempre la organización de estas jornadas y especialmente Fernando en contar con una mesa como la de hoy
en la que prestásemos atención también a otros espacios de corrección, moralización femenina no convencionales, ¿no? Como pueden ser el patronato y, en este caso, de lo que voy a hablar yo, que son las prisiones especiales para mujeres caídas. Y si bien los últimos 5 años el patronato pues, ha experimentado un creciente interés, ¿no? Muestra de ello es el corto del Sweet y las diferentes publicaciones que han ido saliendo en estos últimos 5 años. Sin embargo, las prisiones especiales para mujeres caídas pues, son completamente desconocidas, ¿no? La segunda justificación, ¿no? del interés de esta ponencia tiene que ver con otra cuestión que se comentó ya ayer y a la que ya prestamos mucha atención en las jornadas de la cárcel de Ventas en Madrid el año pasado, y es la necesidad de incluir en estos espacios a las presas comunes y las detenidas gubernativas, ¿no? En este caso, detenidas gubernativas serían las mujeres prostitutas, que es de las que voy a hablar yo, ¿no? Porque son este heterogéneo grupo, ¿no? de presas, son las grandes olvidadas de los estudios sobre las prisiones femeninas, y hay que empezar a investigar sobre ellas. Y además, en el caso de las prostitutas, y esto ya se comentó ayer, lo comentó Fernando o el resto de ponentes, hablamos de un tipo de presa que ha estado presente de manera continuada en las prisiones de mujeres. Es decir, si revisamos fuentes carcelarias de mujeres en el siglo XIX, siempre hay prostitutas, y las ha habido a lo largo de toda la historia, ¿no? Y además, como vamos a ir viendo a lo largo de esta ponencia, realmente vais a ver cómo estas prisiones especiales, tanto de Gerona como Tarragona, realmente tuvieron una estrecha relación tanto con la ciudad de Barcelona como con la cárcel de mujeres de Les Corts, porque la mayoría de mujeres que van a acabar en estos dos centros fueron detenidas aquí, en la ciudad de Barcelona, por ejercer la prostitución en las calles. Por tanto, el vínculo es estrecho, ¿no? Pero bueno, por dar unas pinceladas, ¿no? de dónde salen Gerona y Tarragona. Como ha comentado Mercè, estas dos prisiones pertenecieron a una institución denominada la Obra de Redención de Mujeres Caídas, que fue una institución que se creó, ahí lo veis, el 6 de noviembre de 1941. El mismo día que se reorganiza el Patronato de Protección a la Mujer franquista, el mismo día salen estos dos decretos, y básicamente es una institución que va a estar formada por una serie de prisiones, en total 8, y que tenía como objetivo encerrar a mujeres que ejercían la prostitución clandestina en las calles, que eran reincidentes, y someterlas a un proceso de reforma y regeneración moral, ¿no? Como podéis ver ahí en el mapa, entre 1941 y 1969, que es cuando se cierra la última prisión, se abren un total de 8 prisiones especiales, y como podéis ver ahí en las fechas, en general estuvieron operativas en la década, sobre todo de los 40, que es cuando los años, ¿no?, de la inmediata posguerra, que hay mayor auge de la prostitución. Y como podéis ver ahí, tanto la de Gerona, pero especialmente la de Tarragona, estuvo en funcionamiento muy poquito tiempo, apenas un año, ¿no? Bien. Todas estas prisiones, excepto la de Segovia, se habilitan en edificios religiosos. En el caso de Tarragona, en el convento de las Oblatas, es decir, las órdenes religiosas que han mencionado antes Mariona y María para el patronato también estuvieron en estas prisiones especiales. En el caso de Tarragona, las Oblatas de Tarragona, en el convento, que es un convento que sigue activo ahora mismo, están las monjas allí. Y en el caso de Gerona, el convento de las Adoratrices, que se demolió. O sea, ahora mismo no está en
funcionamiento. Por tanto, esta es otra de las similitudes con el patronato, y es que la administración interna de las prisiones va a recaer sobre comunidades religiosas femeninas, en este caso oblatas y adoratrices. No, creo que lo tenía aquí. Sí, perdón. Como os comentaba antes, esa relación entre la ciudad de Barcelona y estas prisiones tiene un porqué, ¿no? En ese artículo primero del decreto se indica que estos establecimientos se emplazarían cerca de las principales capitales. Esto no es casual, es decir, las prisiones de Gerona y de Tarragona se habilitan en esos edificios religiosos para estar cerca de Barcelona, de las grandes capitales. ¿Por qué? Porque las grandes capitales es donde más mujeres se detienen por prostitución. Ahí en el mapa veis como esto no fue algo exclusivo de Cataluña, sino que en Madrid, por ejemplo, en las afueras, en Aranjuez y en Alcalá de Henares, también se crean este tipo de centros, y en el caso de Valencia, otra gran capital, se crea en la localidad de Santa María del Puig, ¿no? En el caso de Gerona, Gerona fue la segunda de esas 8 prisiones en habilitarse. Se habilita en septiembre de 1941, es decir, antes incluso de que se aprobase el decreto de creación de estas prisiones, ya estaban funcionando 2, Calzada Oropesa y Gerona. Y fijaos ahí en las cifras que nos da la fuente de las memorias de redención de penas, que nos dice que en 1941 la de Calzada Oropesa tenía 500 mujeres y Gerona 750, ¿no? Vuelvo a hacer hincapié en esta cuestión de que están las dos habilitadas en edificios religiosos que obviamente no se habían construido para albergar a tal cantidad de personas, y ahí nos está contemplando a los niños de estas presas, ¿no? Bueno, los primeros años, sobre todo en 1941-42, en la prensa se publicitó muchísimo la obra de redención de mujeres caídas. Ahí lo veis, unos extractos de la prensa, ¿no? El objetivo era un poco vender, ¿no? Pues el éxito de esta institución y del modelo de intervención, ¿no? Con unos titulares tan llamativos, ¿no? Como redimidas por la fe. ¿Cómo podía terminar una mujer, ¿no? Encerrada en estas prisiones especiales? Hay incluido unos expedientes, a ver si puedo ampliar un poquito, que se vea mejor, eso es, de la de Gerona y la de Tarragona. El procedimiento por el que una mujer podía terminar en estas prisiones era siempre el mismo, independientemente de la ciudad, ¿no? Una mujer está ejerciendo en la calle, es detenida por la policía, la llevan a comisaría y allí, importante, comprueban si tiene antecedentes o no. Es decir, si es reincidente, porque esto es fundamental. A estos espacios solo van prostitutas reincidentes. Si se comprobaba esta cuestión, se decretaba su internamiento en este tipo de prisiones, ¿no? Es decir, si una mujer es detenida aquí en Barcelona por ejercer la prostitución en la calle, esto es importante, no va a ser llevada directamente a estas prisiones, sino que va a pasar primero, de ahí otra vez veis las conexiones entre les Corts y estas dos prisiones. Si es detenida en Barcelona, va a pasar primero por la prisión de les Corts, que va a funcionar como una especie de cárcel de paso, hasta que las autoridades gestionan su traslado definitivo a Tarragona o Gerona, ¿no? Y un aspecto fundamental sobre el tipo, ¿no? de presas que eran estas mujeres es que ellas entran en prisión en calidad de detenidas gubernativas por haber cometido una falta contra la moral. Es decir, la autoridad que las sanciona es de tipo policial y no judicial. Al igual que las mujeres que ingresan en el patronato no tienen ninguna condena judicial. Y esto es importante, esto es importantísimo. Porque estas mujeres, cuando entran a las prisiones especiales, al igual que las mujeres que entran en el patronato, no saben cuándo van a salir.
Ellas entran pero no saben en qué momento van a salir. ¿Por qué? Porque la prostitución no es un delito y por tanto no pasan por un proceso judicial, es simplemente una falta, ¿no? Entonces, a diferencia de una presa común o una presa política que cuenta con una condena numérica, que sabe que cuando se cumple esa condena va a salir, estas mujeres no. Por tanto, la experiencia carcelaria de estas mujeres, como han comentado Mariona y María, está marcada por la incertidumbre total, ¿no? El tiempo máximo que podían permanecer en estas prisiones oscilaba entre un mínimo de 6 meses y un máximo de 2 años, aunque en algunos casos se superó la barrera de los 2 años. Y el tiempo de internamiento, ¿cómo se determinaba entonces? Bueno, pues en base a la valoración de una serie de criterios por parte de la Junta de Disciplina, ¿no? Es decir, la Junta de Disciplina es la que va a decidir cuándo salen estas mujeres de prisión. Creo que ¿cuáles son esos requisitos, ¿no?, que se tienen en cuenta? Se tendría en cuenta el comportamiento moral y disciplinario, la laboriosidad, medios de vida con que cuenta, ambiente en que ha de vivir y la salud. Estos criterios que se valoraban, vamos a ver cómo estaban estrechamente relacionados con ese modelo de intervención que se lleva a cabo en estas prisiones con las mujeres. ¿En qué consistió ese modelo de intervención? Podríamos resumirlo básicamente en 2 palabras, que son rezar y trabajar, pero ¿qué nos dice el patronato? No. ¿Qué nos dice el decreto de estas prisiones? Pues nos dice lo siguiente, ahí lo podéis leer en pantalla. El régimen de estas prisiones será apropiado al fin de reforma y regeneración moral y física de las reclusas, para lo cual se establecerán talleres diferentes y escuelas de trabajo, así como de enfermerías adecuadas. Bien, ¿cuál es el objetivo último de estas prisiones? Pues que las mujeres, al salir de ellas, dejen el mundo de la prostitución, evidentemente, y redirijan, ¿no?, su vida a trabajos considerados honrados, con muchas comillas, por el régimen, ¿no? En estos centros... Oh, se ha ido completamente. A ver. Perdón. Se consideraba que solo a través de la religión y el trabajo se podía recuperar, ¿no?, a estas mujeres caídas, ¿no? Pero ¿cuáles van a ser esos trabajos, ¿no?, nuevos que se les enseñan para que puedan desempeñarse al salir como mujeres honradas? Bueno, pues estos se van a basar básicamente algo muy similar también o idéntico al patronato en trabajos manuales de costura. Ahí lo veis en la imagen, esa es una imagen de la prisión de Gerona. Trabajos de los que... las labores de costura estaban consideradas por el régimen, ¿no?, y utilizó las palabras propias de ese momento como propias de su sexo, ¿no?, propias de las mujeres. Pero hay que tener en cuenta que muchas de las que acaban en el mundo de la prostitución ya habían pasado por este tipo de trabajos, por el servicio doméstico, por la costura, pero precisamente los dejan porque las condiciones laborales son terribles y los sueldos son insuficientes, ¿no? Por tanto, la opción que se les está dando a estas mujeres en las prisiones es un poco volver de donde venían, ¿no? La única alternativa era esa. Por supuesto, otra similitud con las mujeres que estuvieron en el patronato que habéis comentado, no cobraban por estos trabajos, no cobraban, evidentemente. Trabajaban gratuitamente. Y ya voy terminando, que voy un poco mal de tiempo. Quería detenerme, sí, me parece interesante en la parte sanitaria de estas prisiones, porque en el caso de la prostitución es de gran relevancia, porque estas prisiones también... uno de los grandes objetivos va a ser el poder proporcionarles a estas mujeres un tratamiento específico contra las enfermedades venéreas y también aislarlas del resto de presas, ¿no? En los informes elaborados en 1942 por los directores de estas prisiones, el de Gerona afirmaba que estaban enfermas el 95% y el de Tarragona el 90%, ¿no?
Y ahí podéis ver una imagen de cómo a todas las mujeres cuando se les llegaban a prisión se les hacían análisis de sangre, analíticas, ¿no? Para comprobar si tenían alguna enfermedad venérea, y los resultados y el tratamiento se apuntaban en esa ficha antivenérea que podéis ver ahí. Creo que se ve bien, se ve muy bien, sí. Ahí veis cómo esta mujer, en este caso, estaba enferma de sífilis. Veis los resultados el resultado y los distintos análisis que se les hicieron. Este tipo de fichas solo se conservan en algunos expedientes de las prisiones de Tarragona, de Gerona y de Santa María del Puig. Y quería traeros un caso personal de una mujer de Gerona porque me parece interesante. Es de una mujer de Gerona que también estaba enferma de sífilis, entonces se la obligó en la prisión a someterse a tratamiento y ella se negó. Y además de negarse, y leo en palabras textuales, dirigió palabras poco correctas a las religiosas encargadas del régimen interior, es decir, las adoratrices, por lo que fue recluida, y esto también lo ha comentado creo que María, fue recluida en celda de castigo y le cortaron el pelo. Y por si esto fuera poco, el director lo comunicó públicamente al resto de las internas como ejemplarizante, ¿no? Y este caso me parece, quería traerlo porque me parece un ejemplo de resistencia a esa política, a la política carcelaria, ¿no? Y a la imposición, en este caso, de un tratamiento, ¿no? Forzoso. Y ya voy terminando, que sé que voy fatal. A ver, sí. Como habéis visto, ambas prisiones realmente estuvieron en funcionamiento muy poquito tiempo, pero cuando se suprimen, la de Tarragona en el 43 y la de Gerona en el 44, ¿qué pasa con todas las mujeres que se encontraban allí internas, ¿no? ¿Se las libera? Evidentemente no, sino que son trasladadas a la de Santa María del Puig en Valencia, que bueno, obviamente aumentó por el doble su capacidad, ¿no? Debido a esto. Ahí lo podéis ver como el alta procedente de la suprimida prisión de Tarragona. Y ya termino con las últimas, digamos, conclusiones. Quería volver a resaltar, ¿no? Esas múltiples similitudes que hemos visto entre estos espacios y el Patronato de Protección a la Mujer. Aunque fueron dos instituciones diferentes, al final hay muchas similitudes, ¿no? Porque el objetivo era un poco el mismo, ¿no? Es regenerar, todo entre comillas, ¿no? A estas mujeres y reconducirlas por el buen camino, ¿no? Convertirlas en la mujer ideal del franquismo, buena esposa, buena madre. En relación a las fuentes, que es algo que se ha comentado con el patronato, quería comentarlo también para este caso. En el caso de la prisión de Gerona prácticamente no queda nada, es muy difícil de investigar. Todo lo que queda de expedientes están en Santa María del Puig, en el archivo del Reino de Valencia, a raíz de este traslado que os comento. Es decir, cuando se cierra Gerona en el 44, la presa siempre viaja con su expediente, ¿no? Por tanto, en Santa María del Puig se pueden encontrar expedientes de mujeres que antes habían estado en Gerona. Y por suerte, en el caso de Tarragona, pues la situación es mucho mejor, porque en el archivo histórico de Tarragona sí que se conservan expedientes de mujeres de allí, y también los libros de actas, o sea que es algo que está todavía por investigar, aunque el compañero, el doctor Francesc Tolosana, está haciendo ahora mismo una revisión exhaustiva de todo el archivo para documentar esta parte de la prisión de las Oblatas, que se ha estudiado justo la etapa inmediatamente anterior, cuando fue prisión para presas políticas, pero no esta. Y ya sé que sí, termino con una breve reflexión.
Yo creo que escribir y hablar sobre las presas comunes, las detenidas gubernativas, sobre espacios como el patronato, como las prisiones especiales, supone recuperar la memoria de estas mujeres y nos permite conocer mejor cómo afectó la represión a las personas anónimas y las estrategias de supervivencia que desplegaron. Y creo que sus experiencias y sus historias de vida también son valiosas y merecen ser rescatadas, difundidas e investigadas. Muchísimas gracias. Muy bien, no pasa nada. No pasa nada. Bueno, gràcies, Laura. Per un moment hem arribat a pensar, suposo, que el franquisme volia abolir la prostitució, però no volia abolir i ser cruel amb les prostitutes, que és una cosa bastant diferent. Si us sembla, li demanaria a les altres ponents que pugessin a la taula i tindríem una miqueta, mitja horeta com a molt, si no l'organització no diu el contrari. No? No hi ha mitja horeta? Sí? Vale. Per poder fer una miqueta de col·loqui i dieu el que vulgueu dir. Bueno, primer ho penseu abans de dir-ho. Vinga. M'estaven dient les companyes que no calia que estiguéssim totes aquí dalt, que també es podien quedar algunes per aquí baix. I jo li dic que també estava bé que no ens quedéssim a la perifèria i que estiguéssim totes juntes a dalt, no? Cosa que s'acostuma a fer bastant quan són senyors. Així que donem el micro. Primer, si hi ha alguna de la taula que vulgui dir alguna cosa, algú del públic. Que tenim un micro que dona voltes? Vinga. Bueno, moltíssimes gràcies per aquesta tarda tan interessant. Sí, està funcionant, perquè ha sigut tot molt interessant. Jo ara m'enganxo amb una cosa que he sentit ara al final amb les més acadèmiques, però crec que té a veure amb tot. I és que he pensat per primera vegada que és veritat que el model de dona venia d'abans, però és veritat que el feminisme dels principis del segle i sobretot les reformes de la Segona República havien trastocat absolutament aquesta possibilitat. Llavors, una reforma electoral que va augmentar el sufragi en el doble de la població, uns partits polítics mixtes, i ara estava pensant que quan ensenyem la Segona República, jo ara fa anys que ja no, però me'n recordo, parlem de les reformes de la Segona República. I quan parlem d'aquestes reformes, i he mirat una miqueta al mòbil a veure si jo m'havia desactualitzat, es parla de la reforma militar, de l'educativa, de la religiosa, de l'agrària, de la territorial i de la laboral. I no es parla, no s'inclou en aquestes grans reformes de la República tota la legislació nova d'una reforma de la relació entre els sexes i el sufragi, però moltes de les coses, el divorci, l'avortament, o sigui que si fiquem totes aquestes coses juntes veiem que després el franquisme és el que intenta imposar a través de tots aquests procediments reintroduir un model de dona del nacionalcatolicisme, pitjor inclús segurament que el d'abans, però volia dir que hem de recuperar aquesta idea de que una de les grans reformes de la Segona República van ser totes aquestes reformes que unides les podem anomenar reformes que feien, que es relacionaven amb la situació de la dona. I llavors contra aquestes reformes també va anar el cop d'estat i la dictadura franquista, com es veu en totes les exposicions que heu fet, i a més, com va ser tan llarga i es va prolongar després amb el patronato, això. Llavors reivindicar, a veure si fiquem que a la Segona República, quan es parli en general, fiquem també aquest tema. Ho he pensat a través de les vostres intervencions d'aquesta tarda. Potser no és molt original, potser sí, i ara ho estic pensant. Molt bé. Teníem l'Angelina i aquesta noia d'aquí. Absolutament d'acord. En primer lloc vull donar les gràcies a totes les dones que heu parlat, a totes, molt més especialment, disculpeu-me, les que expressen el seu testimoni,
perquè ja ho ha explicat, lo difícil que ha sigut això també, arribar a aquest moment de poder-ho fer. I ho feu per totes nosaltres, ho feu de fet per la societat, ho feu per aquest intent de que la nostra democràcia no sigui de broma, sinó que sigui de veritat, recuperant totes aquestes històries i totes aquestes tragèdies. Efectivament, el que deia ella jo crec que s'ha de ressaltar, perquè probablement aquest odi del franquisme contra les dones en general també prové d'això, perquè prové d'una societat que anava a canviar i per tant el que fa el règim franquisme és absolutament trencador, absolutament eliminador de totes aquelles conquestes que s'havien començat a produir. I ara una pregunta, una reflexió. Heu assenyalat les similituds entre el patronato i les presons aquestes especials per dones. Però tanmateix jo penso que potser hi ha una cosa que és diferent, no ho sé, ho pregunto i en tot cas penso que estaria bé si és que em podeu respondre fantàstic i si no, doncs que s'investigués. Jo veig una gran diferència en el sentit que aquestes presons especials de dones eren contra dones pobres, absolutament pobres, és a dir, hi ha un motiu de classe absolutament clar. I en el patronato crec que és una barreja, és a dir, no totes les dones eren pobres, ja és una de les coses, anava a dir escandaloses, però no seria just dir això, però que sorprèn, perquè hi ha moltes dones que viuen en famílies, suposo que de classe mitjana, no sé si de classe més alta, això ja no ho sé perquè aquestes suposo que estaven més protegides per dolentes que fossin. I llavors voldria saber, com que també heu parlat, és a dir, eren dones o noies que s'havien de redimir i els casos que hem vist no era per qüestions de delictes sexuals, però totes heu comentat que n'hi havien. Aleshores, aquestes noies que havien exercit la prostitució i que estaven allà per aquests delictes sexuals, quina diferència podríem estudiar per què amb unes les posen al patronato i les altres a les presons? Si us sembla, li donem la paraula. Mira, en tenim dues i després contestem. I així, vinga. Doncs també gràcies a totes. És un goig veure a dones en les ponències, que sempre hem estat avasallades per homes que ens han intentat ensenyar les coses i les dones també tenim molt que aportar. I jo volia fer una menció a una autora que ha fet un llibre que penso que és molt interessant i que fa un salt històric en el tema de les presons de dones aquí a Barcelona, però en època medieval. És un tema que és molt desconegut. L'autora és Sol Abejón i ha fet un llibre que es diu Males fembres pecadores i ella parla de les presons com a la casa de les egipcíaques era una presó de dones, les cases de les arrepentides que els hi deien, les galeres també, i és un context històric que moltes vegades ens quedem parlar del franquisme, que és una cosa interessant, però que sapiguem també que aquesta reclusió de dones i també amb un model molt semblant, vull dir que eren dones algunes del carrer i algunes altres eren els propis marits o la pròpia família que les tancaven de manera forçada en aquestes institucions. Per tant, era a recomanar aquesta editorial, que a vegades també hi ha editorials que són menys conegudes, doncs Descontrol és una editorial que val la pena perquè publica coses tan interessants com aquestes i no és cap pregunta, és una reflexió i un convit a que el tingueu també present. Gràcies. Molt bé. Gràcies a totes. Jo una mica seguint la pregunta o la qüestió que plantejava això no em sortia ara, l'Angelina, diré més, o sigui, l'Angelina plantejava el fet de per què, com era aquesta diferència entre que unes anessin en el patronato de la mujer, les altres en a presons, diguem-ne, de dones. Però jo plantejo encara
la diferència també que anessin a presons de dones normals, perquè, per exemple, i que fos una causa judicial inclús, perquè, per exemple, a la Trinitat, concretament, hi ha un percentatge important de dones prostitutes acusades de prostitució, i allà hi són, estan acusades i són allà, i per tant em sorprèn que algunes es quedessin, o sigui, les deixessin a la Trinitat i les altres les trasladessin en aquest altre tipus de presons, no? Això és una cosa que no acaba massa de veure com... Saps com és això, aquesta diferència? A més, el que sí és possible és que sigui a partir d'uns anys que ja va ser penalitzada la prostitució, perquè clar, aquí hi ha el tema important. És a dir, arriba un moment, no recordo quin any és, que es penalitza la prostitució, llavors ja passa a ser un delicte. Llavors, clar, allà sí que la Trinitat apareix en un moment en què ja era delicte la prostitució. Llavors és possible que sigui justament per això i que l'altre fos anterior, no? Del 40 i pico. Doncs si us Fer sembla... la pregunta i la resposta. Contesteu, sí? Bueno, jo crec que els testimonis podrien respondre, jo intueixo el que respondran, sobre de quina classe social anaven les noies en el patronato, i després la Laura també ens podria contestar el que esteu dient. Realment era una classe social més aviat vulnerable i, o sigui, es podia donar el cas d'una classe mitjana. No em tallis perquè si no... Vale, no, doncs, a veure, no hi ha un estudi de classe del patronato com no hi ha tants estudis, però el que sí que podíem dir és que en general era de classes més aviat vulnerables. Hi havia de tot, o sigui, l'única cosa que vaig conèixer una vegada era una noia que el seu pare era militar, es havia quedat viudo i les va posar allà. O sigui, allà hi havia una barreja bastant important. Llavors també sí que hi havia, però bàsicament sempre hi ha un sesge de classe en aquests espais. Vull dir que potser sí que en el de la prostitució tu dius totes eren pobres, doncs potser sí, però vaja, en general en totes aquestes institucions d'alguna manera, en el cas per exemple de les noies que es quedaven embarassades també era bastant evident, no sé si estàs d'acord, però jo crec que la veritat és que sí que hi havia bastanta cosa d'aquestes. El que passa que això sí que no està estudiat, ni ho podem assegurar, perquè a més sí que hi ha una cosa que m'agradaria molt que es fes i que s'investigués, tota la qüestió econòmica d'aquests llocs, qui pagava, qui no pagava, què es pagava, què rebien, què cobraven, ojalà algú es dediqui a poder saber i conèixer una mica això. I el de la prostitució, t'ho dirà ella, però és qüestió d'anys i d'edats, jo crec. Si us sembla. A ver, se escucha aquí, ¿no? Sí. Bueno, ellos también lo saben, ¿no? La pregunta que hacía usted de por qué a algunas prostitutas las llevan al patronato y a otras a las prisiones especiales, es lo que ha dicho Mariona. En primer lugar, por una cuestión de la edad. Teóricamente a las prisiones especiales van las mayores de 23 años. ¿Por qué 23 años? Porque es la edad la que se permite la prostitución en ese momento. Y bueno, el patronato lo han comentado aquí constantemente, ¿no? Interna a chicas jóvenes entre los 16 y los 23 y luego se amplía a los 25 años en el 52, ¿no? Si no me equivoco. O 51, sí. Además, aparte del tema de la edad, a las prisiones especiales solo van las mujeres que son detenidas ejerciendo en la calle, clandestinamente. Por ejemplo, yo he estudiado también casos de menores, chicas menores de 23 años, que se ven envueltas en casos de corrupción de menores, que ha comentado Elizabeth, que eso ya sí que es un tema judicial, es decir, es una chica menor de 23 años que está ejerciendo la prostitución, y a todas esas menores sí que las llevan al patronato, nunca a las prisiones especiales, ¿no? Esa es un poco la diferencia. Y otra diferencia fundamental es que en el patronato van mujeres con una serie de
diríamos, comportamientos, ¿no?, considerados por el régimen muy amplios relacionados con la moral, ¿no?, con la moral sexual, pero a las prisiones especiales no. O sea, en las prisiones especiales no nos vamos a encontrar, no sé, chicas que hubiesen perdido la virginidad y los padres ¿no?, que hubiesen tenido relaciones prematrimoniales, o mujeres lesbianas. Eso en las prisiones especiales no. O sea, se centra exclusivamente en las mujeres que ejercían la prostitución y la ejercen clandestinamente en la calle. Si la ejerces en un burdel o en un meublé, no hay problema. Luego, lo que usted comentaba de por qué mañana hablarán de la Trinitat, César y... ¡Ah, sí! ¡Ay! Perdón. Es Carlota, ¿verdad? Vale, madre mía, perdón. Bueno, hablaréis vosotros que habéis investigado sobre la Trinitat, y María Mayayo también está en la mesa y está investigando ahora. Pero básicamente se da un cambio brutal en lo que usted ha comentado a partir del 56, cuando se abole la prostitución. La ley, por ejemplo, de vagos y maleantes empieza a perseguir masivamente a las prostitutas, algo que no ocurría antes. O sea, la ley de vagos y maleantes es del 33, hay que tenerlo esto en cuenta. Pero es a partir del 56, sobre todo, cuando se empieza a aplicar de forma extensiva y masiva sobre las mujeres que ejercen la prostitución. Y es por eso por lo que, bueno, vosotros lo habéis estudiado perfectamente, que están ahí sobre todo por vagos y maleantes, condenadas por vagos y maleantes, muchísimas prostitutas en la Trinitat. Y bueno, ya nos hablaréis mañana que habéis estudiado todo esto vosotros mucho más. Doncs si no hi ha dues paraules? Val, perfecte. Però que... Hola. En el 69. Solo unos pocos, sí. A veure, ens recorden que les persones que aixequeu la mà i no s'us dona el micro, no cal que parleu perquè no es grava. Bueno, podeu parlar, però no es grava, m'enteneu? Bé, jo, a part d'agrair a la taula tant les ponències com els testimonis, com que heu dit què em suggeria, a mi m'ha suggerit un tema també d'opressió de les dones que no s'ha tractat i que suposo que és difícil de tractar, perquè quan a nosaltres ens van detenir al 71 a la cel·la vam compartir amb comunes, amb prostitutes, amb gitanes i amb una dona que estava per abandonament de la llar. Amb totes vam socialitzar molt, però ella estava arraconada, anava ben vestida, a diferència de totes les altres que ja portàvem dies allà, i pràcticament com molt avergonyida, no? Només hi va estar-hi un dia i una nit. Però és un tema que dins de l'opressió de la dona també cal considerar-la, perquè s'ha donat molt. Una dona que potser no aguantava el marit va fugir de casa i la detenien i se la portaven a la model nòvia laietana. Bueno, senzillament això. Hola, bona tarda. Primer de tot, moltes gràcies. Jo la primera vegada que vaig sentir parlar realment del patronat va ser en una xerrada que es va fer, que alguna de vosaltres hi éreu, a Cala Dona, que va ser sensacional, a veritat. Llavors jo volia dir que era molt important que això entrés dintre de la memòria com els altres tipus d'opressions i repressions que hi ha hagut en el franquisme, i abans i després, però bueno, parlar del franquisme. Per exemple, hi ha una qüestió, jo he estat presa política, us asseguro que prefereixo 10.000 vegades haver estat presa política que haver passat els 17 o 18 anys a dintre d'un patronat d'aquests. O sigui, entre altres coses, el ser un pres polític et donava una categoria dintre la presó, cosa que vosaltres no teníeu, ni els comuns tampoc tenien en les presons. Una altra diferència també que volia fer esment és com la religiositat, les monges, han marcat molt les presons. Jo no vaig estar a Barcelona per sort, vaig estar a Madrid, per sort. Hi havia funcionàries. Parlant amb la Carlota, parlant amb amigues meves que han estat a Barcelona a la Trinitat, la diferència era abismal. O sigui, Barcelona era molt pitjor.
quan arribaven preses polítiques a Madrid, i vaig estar-hi un any i pico, a judicis o el que fos, i ens explicaven com estaven a Barcelona, se'ns queien les llàgrimes. Vull dir, nosaltres teníem més drets, també, entre altres coses, perquè érem més, però una de les qüestions principals és perquè aquí hi havia monges. I això crec que és molt important. La funcionària, dintre de tot, era una dona que havia fet uns estudis i unes oposicions per entrar en aquella plaça. I n'hi havia algunes molt fatxes i altres que no ho eren gens. I això era significatiu. Les monges aquesta diferència no hi era. Però sobretot el que hauria de dir era això, que és molt important que això, com les altres repressions, entrin dintre de l'àmbit de la memòria i que tot el que demanem de justícia i reparació, memòria, justícia i reparació, sigui també en aquest aspecte per les dones que heu estat i que han estat a dintre del patronat de la dona, senzillament això. La Maria volia contestar? Doncs sí. No hi ha més paraules? Una, perquè l'organització fa mala cara? No? Val. Hola. Intentaré ser breu. Primer de tot volia donar-vos les gràcies perquè jo venia una mica a cegues, vaig veure això a última hora, em vaig apuntar, no havia sentit mai parlar del patronat, no m'esperava trobar les adoratrius per aquí, perquè jo vaig estudiar les adoratrius. Volia donar-vos les gràcies per obrir-me els ulls, però sobretot a totes les dones que han obert camí a les altres generacions com la meva que hem crescut en un món molt rosa. Vull dir, gràcies a totes perquè és que és inimaginable el que moltes de vosaltres heu arribat a patir. Després volia preguntar el tema del patronat, exactament quan va deixar de fer-se? Ho dic perquè jo vaig estar a les adoratrius de Badalona, un edifici molt gran, ai, quina cara fas, i teníem unes internes allà, que la versió oficial és que era com una residència d'estudiants, de noies que venien, però venien i anaven perquè de dia anaven a estudiar, però corria la llegenda aquesta urbana de que eren noies que venien de malos barrios i llavors no sé si es va acabar el patronat i les adoratrius es van muntar el seu xiringuito d'alguna manera i seguien així una mica o no. I la segona pregunta, també és per vosaltres, és la relació, una mica connectant potser amb el que deies tu, la relació amb les monges allà. Hi havia alguna que realment creia en el que estava fent i tenia potser una relació més maternal de vinga noies que podeu sortir d'on sou no, i del que us ha passat, o eren totes en plan una mica més, entre cometes, sàdiques, no? O sigui, cap estava ja realment convençuda de que estava fent una bona obra que Dios le ha encomendado? És la pregunta. Jo crec que sí que pensaven que feien una bona obra. Moltes. El que passa és que eren una disciplina molt rígida. Això de Badalona que dius, quin any era? Que tu hi vas a ser? Jo vaig començar el que era P4 al 74, però jo recordo l'època dels anys 80-81, que jo anava a 6è, 7è, que és quan ja començaves fins i tot a entrar allà on no podies entrar, en plan trapella, no? I recordo les noies aquestes, i a més el que dèieu, que els havíem agafat com una mica de por fins i tot, no? Perquè clar, deien que són males mujeres, no? Però estaven allà. Sí. A Badalona i també a Barcelona aquesta congregació tenia un internat i un col·legi extern. Això passava a Badalona i passava aquí a Barcelona i suposo que en altres centres, però aquests dos són els que jo sé. I estaven absolutament aïllats l'un de l'altre. Pel que fa a això que preguntaves del temps, a l'any 81 les competències del patronato passen a la Generalitat, passen a protecció de menors. No sabem, no sé si algú ha estudiat, què passa amb les noies que estaven internes en el moment que es fa aquest traspàs. No ho sabem. Que formalment després el patronato es dissol a l'any 85, això sí. O sigui, sabem això, que el 81 passa a la Generalitat, que es perd per allà, per justícia, no sabem què va passar, no sabem què va passar amb les noies, i que el 85 es dissol per decret. Per favor. I pensem també que després algunes d'aquestes ordres han tingut subvencions per seguir treballant per la Dgaia. Punto aparte. Punto aparte.
Exacte, i tractant amb dones de tracte per alliberar-les de totes aquestes coses. I segueixen aquí, aquestes. Bueno, doncs si us sembla... Digues, perdó. No. Micro. Bueno, gràcies a totes per estar aquí i explicar tot això. Nada, era una reflexió, només que quan parlàveu de les prostitutes, no? I tot això de fer-les portar un altre cop per el bon camí, jo penso, i on estan els proxenetes, els putos i tots aquests homes? Perquè, clar, nada, que tot... Sí, no, que era només això, no? Que deia, quin morro, que les dones eren les que havien de... i tots els homes que estaven allà. No, era això, era només això que penso. Quin... No només això, sinó que en el cas de les noies que estaven al patronato, si hi havia una noia violada, era la noia la que tancaven. L'home quedava lliure. Si era una noia que quedava embarassada, era ella la que tancaven. L'home no. Doncs queda clar que la violència sempre ha sigut contra les dones, d'una manera o d'una altra, així que si us sembla bé per tancar, recordo que el dilluns, dia 25, és el dia contra la violència a les dones, que hi ha una manifestació que és important que estigui plena cada any, perquè la violència se segueix exercint contra les dones, i voldria acabar amb algo molt semblant que van també ahir anomenar i van acabar, que és el cartell del Barnassans, sapiguent el dia que estem, recordar que el gos la va dinyar, però que la ràbia es va quedar i ells encara estan per aquí. Així que ànims i seguim lluitant. I gràcies per estar-hi.